tenim per telèfon a la Núria Carrera, que és treballadora social i degana del Col·legi Oficial de Treballadors Socials. I aleshores, com que estem entrant en aquest diàleg, parlaven de la importància del voluntariat, de la importància de que aquestes persones que en diem adults grans doncs formin part de la societat i aporten tot allò que tenen com a valor afegit, que evidentment en tenen molts de valors afegits. Per exemple, nosaltres, perquè coneixem l'exemple d'Infoe, el DERC patrocinador que tenim a prop, de vegades una persona gran no necessita anar a una residència. A lo millor necessita un nivell d'assistència petit, o a lo millor necessita unes hores de distreure's en un centre de dia, o simplement necessita això, uns tallers com els que feu vosaltres. Doncs aprofitem per saludar-la. Hola, Núria. Hola. Moltes gràcies per poder participar amb nosaltres i per estar aquí acompanyant-nos. Bàsicament nosaltres teníem ganes de preguntar-li quina creu que és la importància del voluntariat en quant als beneficis per a la gent gran. Diguéssim, tant per qui fa la tasca com per qui la rep. Sí. Si pensem en el voluntariat i la gent gran, ara, pensant en veu alta i compartint amb vosaltres, podem mirar-ho des dels que fem voluntariat o dels que el rebem en el voluntari. En els que fem el voluntariat trobeu gent gran amb 2 o 3 posicions molt clares. Una són molts que fan voluntariat reivindicatiu. Per exemple, els iaios flautes, que són aquest grup de gent gran que estan defensant una mica els drets de la gent gran i de la ciutadania. Aquest és un col·lectiu de gent que són homes i dones grans, que són voluntaris, perquè fan una tasca de compromís amb la societat sense cap remuneració, que estan organitzats i que estan defensant una mica els drets de la gent gran. I jo crec que aquesta és una manera de fer de voluntaris que en aquest moment, en aquesta situació, són molt rellevants i molt visibles. I tant, i una manera fantàstica. I tant. I després també trobarem voluntaris amb tasques molt més pròximes de solidaritat, de gent gran que fan d'altaveu, que és molt potent i que n'està ple de dones i homes que estan fent aquesta tasca. I tant. I aquests són els que, que amb les meves paraules, donar-los les gràcies tant els que fan reivindicació com els que fan solidaritat així directa, doncs crec que és molt rellevant. Després tenim, esclar, que la gent gran podem rebre acció de voluntaris que ens acompanyen més en el dia a dia. El voluntari que acompanya la gent gran, i en aquest cas pot ser gran o pot ser jove, que acompanya amb una persona gran, té unes tasques molt definides d'ajudar en el dia a dia. Són accions voluntàries molt concretes, molt precises i molt importants, perquè quan canvies el dia a dia de la gent és com donem el salt d'aquests de gegant. Nosaltres estàvem dient, Núria, que trobàvem a faltar una mica que hi hagués aquesta capacitat de donar-li valor. O sigui, que és com que des dels mitjans de comunicació s'està potenciant molt la idea de que la persona gran necessita assistència i no pas tant aquesta gran faceta que tenen les persones grans que poden aportar, evidentment, moltes coses a nivell social. Com trencaríem aquest estigma? Perquè és que, no sé, tenim aquests patrons mentals tan marcats que... Tenim uns patrons marcats de que quan una entra a l'etapa del bloc de la gent gran, doncs ja és un espai on semblaria que solament poden rebre i no poden donar, per entendre'ns. Exacte. Clar, és una mica poder compartir i poder lluitar contra aquest estigma o aquest prejudici, perquè és un prejudici que tenim, no? Doncs quan som grans seguim donant molt i rebent molt, també. I seguim donant fins l'últim dia. I això és un criteri que la nostra gent gran en aquest moment i en aquest país que ha fet molt perquè estiguem on estem. I tant. Ho tenim clar. I per tant l'empoderament que té, el convenciment que té la mateixa gent gran de que poden i que han de fer-ho és molt alta, O sigui que és molt... I en aquests també jo diria que a aquestes alçades ja hi ha molt reconeixement de que la gent gran estan fent una aportació pel... Hi ha un canvi, sí, que va començant a poc, però bé, ens queda molt camí per fer. I nosaltres des dels mitjans de comunicació el que hem de fer és intentar potenciar-ho, potser això, entre tots plegats. Això, ajudar-nos una mica, perquè pel treball social, pels treballadors socials, la gent gran són un col·lectiu que per nosaltres és molt rellevant, molt, no solament per atendre les seves necessitats assistencials, que si és el cas, doncs així s'ha de fer, sinó perquè són un col·lectiu que tenen un paper
molt important, que es vinculen amb altres grups d'interès, que es poden vincular amb gent més jove, que poden fer projectes col·laboratius de sumes entre uns i els altres, i que ens poden seguir guiant en fer una Catalunya millor, un projecte millor de vida. O sigui que necessitem molt que la gent gran s'ho cregui i els treballadors socials que ben segur que compteu amb el nostre convenciment i amb el nostre recolzament de seguir ajudant i de reconèixer el paper de la gent gran i de vincular-los amb altres grups, a ajudar-los a fer xarxes i també ajudar-los a tota la part lúdica, perquè la gent gran tenen el dret i l'obligació de seguir buscant la felicitat del dia a dia, vull dir, de les sortides, de trobar els amics, del temps lliure, de la seva capacitat de socialitzar, de compartir amb els altres. O sigui, és una font de coneixement i de reconeixement que nosaltres volem des del treball social fer, Fantàstic. Doncs moltes gràcies, Núria, perquè el seu testimoni ha sigut realment molt aportador. I també tenim aquesta perspectiva, no?, des de la vostra professió, que és molt interessant. Sí, creiem molt. Conteu-hi. Conteu-hi que per nosaltres la gent gran és un col·lectiu pels professionals que és una guia perquè nosaltres ens puguem emmirallar. Doncs moltes gràcies, Núria, moltes gràcies. Un petó i gràcies per convidar-me. Gràcies. Adéu.